Podem començar? Sí. Val. Bé, bon dia a tots i a totes. Gràcies per assistir a aquesta roda de premsa. A la primera roda de premsa que fem a la Consell de Mallorca. És un gust que hàgim vingut a la Consell d'Educació per parlar d'un tema important, que és el tema de la institucionalització professional, real ja és, de la figura d'un marger. A més d'aquesta manera, directora presidenta del Consell de Mallorca, hi ha Antoni Baos, que és director general de formació professional, en Lluc Mir, que és president del Gremi de Margers, en Pep Manchado, director general de Medi Ambient del Consell de Mallorca, en Glòria, directora del CUPIP, i en Guillem Colau, també membre de la Junta Directiva del Gremi de Margers. Jo crec que avui és un dia important. Jo vull recordar que això avui és una roda de premsa per posar de manifest que el Consell de Ministres, el 24 de novembre, va aprovar la figura professional de qualificació professional de pedra en sec, de marger, i això jo crec que és un motiu important per moltes raons. Una, per tota la feina que s'ha fet des de fa molt d'any per part del Consell de Mallorca, l'Escola de Margers, des de fa molt d'anys, el que ha fet el Gremi de Margers, que també ha fet una feina molt important, i també per la feina que se va fer la passada legislatura a la directora general de Maria Lorda, amb en Lluc Mas i Joan Antoni Sancho, per tal que això fos una realitat. Per tant, se tracta d'una feina col·lectiva, d'una feina de molt d'any, d'una feina que realment s'ha fet, jo diria, amb la idea clara d'institucionalitzar aquesta figura, i també jo crec que és important emmarcar el que és la declaració de la Serra Tramuntana com a patrimoni de la humanitat, evidentment, que jo que amb aquesta institucionalització jo crec que el que fem és encara donar més importància en aquesta Serra Tramuntana que tots que tenim, que realment l'hem de valorar cada mes, però només se tracta de valorar-la, s'ha de cuidar-la, i un element clau són els marges, que realment defineixen de forma clara aquesta realitat. Com deia, dia 24 de novembre, fa gairebé una setmana, el Consell de Ministres va aprovar aquesta figura d'aquesta qualificació professional de pedra en sec, que és una primera passa per institucionalitzar de forma definitiva la formació i la figura professional del margers. Nosaltres pensam que això, com deia abans, s'havia fet molta de feina, el margers, la direcció general de FP, però tota l'escola de margers ja havia fet des de fa molts anys una feina important per demostrar que era necessari aquesta figura. A partir d'aquí, què se pot fer i què farem? És evident que el Consell de Mallorca ja definirà una mica el que ha de fer i nosaltres, com a Consell d'Educació, tenim una sèrie de vies. Per una part, el que volem és que les persones, o margers, que tinguin un curs de 300 hores i que, a més, hagin treballat 2.000 hores durant aquests darrers 10 anys, se les reconeixerà aquesta figura professional. Però, a més, nosaltres tenim dos plantejaments més de cara a aquesta institucionalització. Per una part, tot el que fa referència a treballar un mòdul dins la família professional d'edificació i obra civil, que és una família de formació professional de grau mitjà, també de grau superior, que tenim instaurat a les Illes Balears, en un politècnic, amb un conveni, amb un acord amb la Fundació de la Construcció de les Illes Balears, per tal que hi hagi un mòdul de pedra en sec dins aquesta família professional de construcció obra civil. També treballarem en la possibilitat de crear un curs d'especialització de pedra en sec, que és una altra figura que ha creat el Ministeri i que suposa una especialització concreta per la gent que potser ha fet durant anys aquest cicle, aquesta família professional de construcció i obra civil i que se vol especialitzar en pedra en sec. I també treballarem juntament amb el Consell de Treball per enviar a Madrid, al Ministeri d'Educació, la creació d'un certificat de professionalitat en respecte a aquesta figura. Per tant, jo crec que s'obri unes possibilitats immenses de deixar molt institucional la figura professional i el reconeixement professional en aquesta figura, que jo crec que és clau del que és la història de Mallorca des de la perspectiva del que tenim. Per tant, jo vull reiterar l'enhorabona a la feina feta durant molt de temps. Això no és una cosa que ve de l'aire del cel, només a vegades plou, però normalment aquestes coses necessiten una mica de feina. I jo podria de manifest que és una col·laboració entre el gremi, que jo crec que és important,
i les dues institucions, el Consell de Mallorca i el Consell d'Educació. I, per tant, nosaltres, com a Consell d'Educació, estem i seguirem treballant conjuntament, perquè això és una feina conjunta, perquè aquesta figura sigui cada vegada més reconeguda, perquè tingui un reconeixement professional i perquè tingui una formació adequada a el que ha de ser una obra necessària, una feina necessària per mantenir la nostra realitat, com a mínim de la Serra Tramuntana, però de la localitat de Mallorca, perquè pensant que forma part de la nostra identitat històrica. I jo, sense menys, donaré la paraula a la Carolina Padera, presidenta del Consell. Bon dia. El primer de tot agrair al Consell d'Educació aquesta acció conjunta o aquesta roda de premsa, aquesta primera, però que espero que no sigui la darrera, com a mostra de feina conjunta. Bé, des del Consell de Mallorca valorem molt positivament aquesta qualificació professional que s'obté, o que ha explicat molt bé el conseller, que s'ha aprovat per part del Ministeri del Govern d'Espanya. I vull agrair, primer de tot vull començar a agrair també la feina en el Departament de Sostenibilitat i Medi Ambient del Consell de Mallorca i també la Conselleria d'Educació i Universitat, que com molt bé ha explicat el conseller durant una sèrie d'anys fem feina en aquest tema. I evidentment també el Gremi d'Emergents, que també han estat una peça clau en tot aquest procés. Aquesta qualificació, l'obtenció d'aquesta qualificació és un reconeixement important i merescut de lo que és l'ofici d'emerger i la tècnica de pedra en sec, tan important per al nostre patrimoni col·lectiu que tenim a Mallorca. Això arriba a recordar dates o fites importants. Just ahir, just aquest dia, fa 2 anys, que la tècnica de pedra en sec va ser declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Just l'any que ve farà 10 anys que la serra també farà 10 anys de l'aniversari que la serra va ser declarada Patrimoni Mundial de l'UNESCO, de la Humanitat, i on el tema dels margers i la tècnica pedra en sec, o els marges, més ben dit, era una peça clau d'aquesta declaració. També vull recordar que Mallorca disposa de 300 quilòmetres de ruta pedra en sec, entre Andratx i Pollença, i que el Consell de Mallorca també té brigades de pedra en sec, de tècnica de pedra en sec, que no són, que poques institucions tenen aquest tipus de professionals. Com vedem, el Consell de Mallorca ja fa més de 30 anys que fa feina en el que és donant suport a l'ofici d'emergents. Vull recordar que l'any 1988, ja hi havia una formació ocupacional d'emerger que se feia en Solla. Després va haver una reestructuració de la formació ocupacional i van deixar de fer-se aquests cursos, però el Consell s'ha de posar a fer feina, també, com havia dit el conseller, conjuntament amb el Consell d'Educació i amb el Gremi d'Emergents, amb els professionals implicats, per recuperar o per sol·licitar aquesta qualificació. Fa bastant d'anys que estem fent feina per obtenir aquesta qualificació que ara arriba en aquesta fita i que és tan important. Què farem a partir d'aquí? Per part de, com deia, el Consell explicava molt bé, que la qualificació obre moltes vies de formació. En el Consell de Mallorca una via important i que volem posar damunt la taula és crear aquesta escola d'emergents. Creiem que és un ofici que se mereix i necessita per potenciar-lo i protegir-lo, crear una escola d'emergents, i això és el que tenim ja ara, la via lliure per poder-ho fer. A partir de l'any que ve, 2021, ja hi haurà els primers cursos, també acompanyant, paral·lelament a tots els processos que explicava el conseller, també de la certificació professional, que també hi farem feina de forma conjunta. El nostre objectiu, com dèiem, és tenir una escola d'emergents i ja aquest any podríem dir que ja tenim les primeres pedres posades. Des del mes d'octubre, el curs de tècnic forestals que ja s'està impartint des del Consell de Mallorca ja està formant en tècnica de pedra en sec, i també recentment hem convocat un concurs d'idees per crear la futura escola d'emergents a Raixa. Per tant, aquesta legislatura també veurem la realitat d'un edifici que és l'escola d'emergents. Però mentrestant, com dèiem, ja començarem a impartir classes i formació dins l'escola d'emergents l'any 2021. Des del Consell de Mallorca tenim clar que d'alguna forma som els que hem de protegir, liderar la protecció i l'impuls també del que és la tècnica de pedra en sec i el tema d'emergents com a patrimoni de Mallorca. Un exemple que vull posar recent que hem fet és que totes les convocatòries d'ajuts que fan les línies d'actuacions de municipis a la serra també els exigirem a partir d'ara que tota aquesta obra pública compleixi la pedra en sec i per tant que pugui ser supervisada per un mestre de pedra en sec, especialista en pedra en sec. Com dèiem, des del Consell tenim clar que hem de protegir l'ofici d'emergent i de la tècnica de pedra en sec, també promoure i divulgar, com bé dèiem, l'any que ve serà l'any que la serra serà 10 anys de serra Patrimoni Mundial de l'UNESCO i per tant recordar la importància de la pedra en sec i els marges que ens han de conservar també. Important, per tant, necessitem professionals també que ens ajudin a preservar aquest patrimoni
i per això també de fomentar la formació, com dèiem, a través d'aquesta escola de Margés. Volia acabar agraint la feina dels Margés. Està clar que és un ofici totalment vocacional, que l'exerceixen des de l'estima i per això se nota a l'hora de fer feina, no? Col·laboren a l'hora de preparar una qualificació com aquesta, la certificació que parlam o qualsevol àmbit que faci falta la seva col·laboració. Sobretot defensen l'ofici i també reivindiquen, com a vegades molts passa a les institucions, que s'acompleixin tots els requisits perquè la pedra en sec i els marges estiguin fets en condicions. Per tant, per acabar, sé perfectament que els Margés estimen la seva feina i procuren fer-la bé, que quan aixequen un marge, la seva intenció és que aguanti dret més tendes que nosaltres serem en el món, i això és el que volem fer nosaltres des del Consell de Mallorca, que l'ofici i la tècnica pedra en sec aguanti per sempre o almenys més tendes que nosaltres serem en aquest món. Gràcies. Ara pot ser paraula del president del gremi de Margés. Bé, bon dia a tothom i en primer lloc agrair a la presidenta Catalina Cladera i al conseller d'Educació Martí Marc per convidar-nos en aquesta roda de premsa i de qualque manera donar paraula en els Margés. En primer lloc, la qualificació de pedra en sec va ser un dels objectius fundacionals del gremi ara fa gairebé 4 anys, quan van fundar el gremi de Margés. Era protegir l'ofici i divulgar-lo i sobretot assegurar que se continués, diguéssim, ensenyant i aprenent de la manera correcta, així com nosaltres ho vam aprendre en el seu dia, fonamentalment molt de nosaltres a les escoles que el Consell duia a terme. Llavors, des del gremi, un dels objectius era establir aquesta qualificació professional, perquè si no s'homologa i si no s'oficialitza els coneixements relatius a un ofici, se van desvirtuant. Per tant, hem de remarcar que molts de nosaltres no seríem Margés si fa 20, 30 o 35 anys, com deia la presidenta, no hi hagués hagut unes escoles. Per tant, en primer lloc, elevar tota aquesta feina que s'ha duit des del Consell de Mallorca, especialment des del Departament de Medi Ambient, en quant a escoles, en quant a brigades de Margés, en quant a ruta de pedra en sec. Això, en gran part, explica la situació i la bona salut de l'ofici, especialment a Mallorca, a totes les Balears, però sobretot a Mallorca. Per tant, avui celebrem aquesta qualificació professional. Hem de dir també, per si no ho sàpiga, que les escoles de Margés, de qualque manera, se van deixar de fer en part perquè no estaven recolzades per una titulació oficial. Per tant, això és com deia una primera pedra, és una base fonamental. Hi ha molta feina de fer encara, però això és una gran, gran primera passa. A altres bandes pedra seca n'hi ha per tot el món, inclús a l'estat espanyol, a quasi totes les regions n'hi ha. Però enlloc és tan potent per volum i per riquesa de tipologies i per personal i persones que fan feina en aquest ofici, enlloc com a Mallorca, enlloc com a les Balears, Menorca també i Eivissa una mica manco, enlloc l'ofici és tan potent i ha deixat tanta empremta i tanta petjada com a Mallorca. En segon lloc, ja que ens donen l'oportunitat, reivindicar també humilment el paper dels Margés. Nosaltres sabíem que s'havia de retar aquesta qualificació professional i, de fet, dins tot el grup de treball estatal, dirigit des de CINCUAL, l'Institut Nacional de Qualificacions Professionals, que depèn del Ministeri d'Educació, dins aquest grup de treball hi havia 3 Margés del gremi, en Salva López, en Guillem Palou i jo mateix, que ens vàrem actuar com a experts en pedra seca per la redacció de tota aquesta matèria. També Antoni Reinés, del Departament de Medi Ambient, va aportar els seus coneixements. Què vol dir? Que el fet que aquesta qualificació professional de pedra en sec se redacti des de Mallorca és molt significatiu. Perquè, com he dit abans, l'empremta que ha deixat aquest ofici, el volum, diguéssim, de patrimoni, no té parangó absolutament en tot l'estat espanyol i en moltes bandes del món. Volem incidir en això perquè a vegades pareix que nosaltres mateixos, els mallorquins, els balears, no som conscients a vegades del que tenim. Això passa per moltes bandes, no? I ho hem repetit moltes vegades. Això és un tresor cultural. Per suposat que val la pena. No hi ha dubte. És dir, no som patrimoni mundial per casualitat, és perquè hi ha tota una feina prèvia de tots els nostres avantpassats que pedra a pedra van anar vestint tot aquest patrimoni. Per tant,
Reivindicam els papers dels metgers i estem orgullosos de que s'ha donat l'oportunitat de participar en la redacció d'aquesta qualificació professional que té nivell estatal. Nosaltres els metgers sabem que és vital que l'ofici s'ensenyi correctament en les bases que toquen, així com s'ha fet sempre. És una cosa tradicional, se pot innovar, però hi ha unes bases que són fonamentals. Necessitem formar futurs metgers, perquè aquest patrimoni s'ha de cuidar, s'hi ha de tenir cura, s'hi ha de fer feina. Llavors és vital que, com nosaltres fa 20-30 anys vam poder tenir una formació correcta, assegurem que els futurs metgers que vendran també la tinguin. Així assegurem que aquest patrimoni se mantindrà tal com toca. Volem agrair, per suposat, la col·laboració del conseller d'Educació, de Martí Marc i del seu equip, d'Antoni Baus, de Glòria Escudero, i també no volem oblidar que a l'anterior legislatura també hi havia un equip que era la Maria Lorda, en Joan Antoni Sancho i en Lluc Mas, que sempre ens van obrir les portes, ens van ajudar moltíssim i volem agrair-los avui que això sigui una realitat perquè també ells van formar part de tot aquest procés, ja ho ha dit el conseller, això no és una cosa només dels metgers, no és una cosa, és una feina col·lectiva, s'han hagut de tocar moltes portes, s'ha hagut de fer molta feina, hem hagut de donar molt de jornals del nostre dia a dia per això i ho hem fet amb molt de gust i de fet avui estem molt contents. Finalment, volem remarcar que aquesta qualificació professional, com ara han explicat el conseller i la presidenta, obre moltes possibilitats pel nostre ofici. A part d'acreditar professionalment els metgers per primera vegada en la història de Mallorca, de les Balears i de tot l'estat espanyol, pareix mentida, en tota la feina que han fet els metgers, a partir d'aquesta qualificació professional tindrem un reconeixement oficial. Avui en dia, abans de la qualificació professional, el reconeixement se donava com se donen en els oficis artesans. Ens ho donem entre nosaltres. Nosaltres sabem qui és un mestre, sabem qui és un monòleg, sabem qui és un aprenent, però això està molt bé, però requeria d'un recolzament oficial. Aquestes possibilitats de formació que passen per tornar a obrir les escoles de metgers, passen per mirar d'incloure aquest mòdul dins FP, dins els mòduls de construcció de formació professional. Això ens obri un futur meravellós, ja tenim una base, hi ha molta feina a haver de fer encara, no podem dir que està tot fet, però tenim una bona base. Des del gremi, a part de tot el tema formatiu, pensam que aquesta qualificació professional pot servir també perquè s'exigís en els plecs de condicions d'obres públiques que els operaris que duguin a terme obres en pedra, prèviament, evidentment, facin una formació, facin un curset i estiguin qualificats com a constructors de pedra en sec. Llavors, tenim aquesta base, que és una referència de les normes bàsiques i té aplicacions en l'àmbit, diguéssim, de l'obra pública, en l'àmbit de la formació, etc. Ja tenim la qualificació professional, ja és una realitat i ara és hora de continuar fent feina, d'assegurar que aquest ofici nostre, que tant estimam, continuï viu i potent, de ser conscients que Mallorca i les Balears som una potència i tenim el que en anglès diuen el know-how. Nosaltres sabem com se fa això. Ho sabem, sí, perquè està per tot. De vegades, com que n'hi ha tant i està per tot, no ens hi fixam. Això de que el bosc no te deixa veure els arbres. Nosaltres, els metgers, ho sabem perquè tenim contacte amb altres metgers d'altres bandes de tot el món i Mallorca és un referent internacional. Anem a treure-li suc en aquest tresor cultural i no som, com he dit abans, patrimoni mundial per casualitat, però aquest patrimoni requereix d'una estima, requereix d'una cura i requereix d'una feina que hem de continuar fent a partir d'avui cap a un futur. Moltes gràcies. Bé, ara ja, si voleu, podeu fer totes aquelles preguntes que vulgueu. Aquí hi ha molta pedra La futura escola d'emergents dins de Finca Raixa serà on s'impartirà tant CFP com els cursos d'especialització. Tot s'ubicarà allà. Una cosa. L'FP, en aquest moment hi ha FP de grau mitjà de construcció obra civil a l'Institut Politècnic d'aquí de Palma, que tenim un acord, un conveni a la Fundació de Construcció
perquè ja hi ha unes instal·lacions molt bones, etc. Per tant, nosaltres ara treballarem, i això és una cosa que després ho ha d'aprovar el Ministeri d'Educació i Formació Professional, per tal de poder fer aquest mòdul de pedra en sec o fer aquest grup d'especialistes. Per tant, això no serà a Raixa serà una altra cosa. Per tant, Sí, SFP se farà en l'Institut d'FP com és normal. El Consell farà el que ha fet sempre, que és formació ocupacional. És formació en aquella gent que està a l'atur, que se vol formar mentre està a l'atur, i és el que va fer des de fa 32 anys a Sóller, quan va començar, i el que faríem a Raixa, un edifici que se restaurarà nou, en les antigues magatzems de Raixa, i se faria la formació ocupacional. I els cursos d'especialització? També formaria... Sí, i també formaríem els formadors. Ara, inicialment, faríem aquest curs de 300 hores perquè se formin la gent que no pugui demostrar la seva experiència. I els cursos d'especialització? També són FP, crec. Sí, els cursos d'especialització són unes noves titulacions que ha tret el Ministeri. Aquí a les Illes Balears en farem dues, una que començarà el gener de forneria, on només poden fer aquest curs d'especialització els graus mitjos, i després al setembre en farem els graus superiors, un altre curs d'especialització de ciberseguretat. El que podem fer amb aquesta qualificació és demanar al Ministeri crear un grup, evidentment, de treball, com hem fet en les qualificacions, per anar treballant per crear un currículum de cursos d'especialització que estaria, en principi, a disposició dels graus mitjos o de civil. Això seria una de les línies de treball que podríem encetar. Molt bé. Hi ha res. Moltes gràcies. La persona té res a veure amb referent a Menorca i la seva transició, ja que té una incidència més baixa de la Covid-19 d'augmentar la presencialitat dels alumnes de segon de batxillerat. No sé si s'està estudiant, si ho veieu factible. Nosaltres, evidentment, el nostre objectiu, ho hem dit sempre des del primer moment, i malgrat l'escepticisme que hi havia al principi, hem iniciat les classes des de setembre, vull dir, gairebé estem a punt d'acabar, està a punt ara, començarem a desembre i acabarem el primer trimestre, i les dades diuen clarament el que diuen, és a dir, que realment l'escola protegeix, que l'escola és l'espai més segur i que el protocol s'estan aplicant, els docents estan aplicant d'una forma adequada i l'alumnat perfecte. És evident que nosaltres, qualsevol passa que nosaltres podem fer està en funció de la seguretat. És a dir, nosaltres entenem, com no pot ser d'altra manera, que pares, docents puguin demanar més presencialitat, i l'altre dia jo recordo que el govern va aprovar els semàfors, evidentment, i això serà la nostra guia a l'hora de plantejar l'increment o no de més presencialitat, per tant, de més ràtios, però sempre tenint en compte totes les mesures de seguretat, la distància, les mascaretes, la ventilació, les magnetes i, evidentment, les ràtios. Per tant, nosaltres treballarem sempre amb l'objectiu de millorar la presencialitat, que considerem bàsica, és a dir, estem treballant de segon de l'ESO i segon de batxillerat, que és el nostre objectiu, però, evidentment, si és possible, durem el nivell durem, però sempre intentant que no tinguem un problema per fer una mesura que no estigui d'acord amb el que és la seguretat. Aquesta és la nostra obsessió. És a dir, han començat el curs bé, el volen començar bé en temes de seguretat i el volen començar bé en temes d'aprenentatge i el volen acabar millor en temes d'aprenentatge. Per això, torno a repetir, nosaltres ho farem sempre amb mesures de seguretat. I nosaltres comprenem, com no podria ser d'altra manera, la demanda de seguretat. I s'està incrementant algunes de presencialitat. Hi ha centres diferents, però sempre amb aquestes mesures.